Hola, què tal? Com esteu? M'he hagut de posar així petiteta per a cabre el plano, perquè si no, no se'm veia. Bueno, en este canal no només us parlaré de psicologia i d'humor, sinó que també m'he fet emprenedora d'olis essencials i, com no solo vivo del aire, pues no tinc més remei que fer algun que altre vídeo de quan en quan dels productes que intento vendre. És de la marca Young Living, a mi no em donen res per fer tot això, perquè m'han dit que ho he de deixar clar. No estoy cobrando nada de nadie. De fet, de moment he pagat jo. Però bueno, jo soc clienta d'estos productes des de fa com 3 anys aproximadament. Són productes que a mesura que he anat fent servir m'han demostrat que són efectius, que no només són naturals, sinó que a més m'ajuden en el meu dia a dia a tindre una vida, poguéssim dir, més sana, no tan tòxica. I com a remei natural també és bastant interessant. No només tenen olis essencials, sinó que també tenen productes de neteja. Jo ara, per exemple, només faig servir este producte per a netejar quasi tota casa meua. És un producte concentrat, dura moltíssim i neteja exactament igual que el que et pugues comprar al súper, però amb la diferència de que no és tòxic, perquè té els típics ingredients que feien servir anys per a netejar, però d'una manera més eficient que no pas en aquesta època. També tenen productes d'higiene bucal, això és pasta de dents, tenen suplements, no només per a tema digestius, sinó també a nivell energètic, etc. Els olis essencials. Aquí tenim, això és una barregeta d'olis vegetals que fa especialment la marca de Young Living, i això, a mode d'exemple, són olis per al cabell. Este en concret és per a dones, este és per a homes, per a la barba. Este ja és el segon o el tercer pot que faig servir perquè a mi personalment me va molt, molt bé, m'agrada moltíssim. No només tenen este tipus de productes, sinó que també els olis poden ajudar a la cura de les plantes, tenen una gamma d'olis pensada per a les nostres mascotes i per als infants. I, cremes hidratants, cura de la pell, tant per a la madurez com per als joves, vull dir, tenen molts productes de molts tipus, també tenen begudes energètiques, en fi, una gamma molt àmplia que poquet a poquet t'os aniré ensenyant, però que ara t'os volia fer una petita mostra per a que si algú dels que em veu per este canal té algun tipus d'interès o de pregunta, sempre pot anar a les meves xarxes socials, tant d'Instagram com de TikTok, tot i que faig servir més aviat Instagram, per si acaso. Però me podeu contactar per allí i sense cap tipus de problema t'us informo del que volguéssiu sense compromís. D'acord? Bueno, sé que se m'està acumulant la faena en tema vídeos perquè tinc moltes idees, sé que tinc pendent encara lo de l'autoestima, ho acabaré perquè m'agrada acabar les coses que començo, però ara també començo esta nova etapa d'emprenedora i no res, espero que t'us agraden els vídeos que vaig fent i seguim per aquí. Que vagi molt bé. Adeu!